Hola a tothom, anem a fer una petita seqüència d'hipopressius, ens col·loquem amb les cames separades a l'amplada de les caderes, allarga columna, busca inclinació, flexiona una miqueta cames i mans en posició Venus. Inspires aquí a baix, exhales, eleves esternón cervical. Inspires a baix, allarga columna, exhales, eleves esternón cervical. Inspires a baix, busca inclinació, exhales, eleves esternón cervical. Inspires a baix, exhales, rota les mans. Inspires a Venus, exhales, ves rotant les mans suaument. Inspires a Venus, exhales, rota les mans buscant inclinació. Inspires a Venus, exhales, flexiona colzes. Inspires a Venus, exhales, Atenea baixa, colzes flexionats. Inspires a Venus, exhales, flexiona colzes, busca inclinació. Inspires a Venus, exhales, Atenea baixa. Inspires aquí, exhales, Atenea mitja. Inspires, exhales, fes força amb els braços. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles i ves pujant les mans a Atenea alta, controlant les espatlles que no se'n van a buscar les orelles i torna a baixar Atenea baixa. Inspires, exhales, mans paral·leles a les crestes ilíaques. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, les dues mans a Atenea mitja, i amb la mateixa apnea les dues mans a les cuixes, posició d'Àrtemis, allarga columna. Inspires, exhales, el pes endavant. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, separes les mans de les cuixes, et vas incorporant, vas creixent fins a acabar Atenea alta, controlant espatlles. Inspires, exhales. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, vas baixant les mans, Atenea baixa, paral·leles a les crestes, i avança la cama esquerra. Inspires, exhales, posició de Freia. Inspires, exhales, els dos peus alineats. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, les dues mans a Atenea mitja i aguanta aquí. Ves baixant Atenea baixa un altre cop. Inspires, exhales. És important que allargueu la columna. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, les dues mans a Atenea mitja i amb la mateixa apnea continua fins a Atenea alta, controlant espatlles. Inspires, exhales, ves baixant les mans paral·leles a les crestes ilíaques. Inspires, exhales. Inspires, exhales. Treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, recuperes cama esquerra, mira endavant. Inspires, exhales. Inspires, allarga columna, sense por. Exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, avança cama dreta, els dos peus alineats. Inspires, exhales. Inspires, vinga, força els colzes. Exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, les dues mans a Atenea mitja, controla espatlles i tornes a baixar Atenea baixa suaument. Inspires, exhales, les dues mans a Venus. Inspires, exhales. Inspires, exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, les dues mans a Atenea baixa, flexiona colzes, Atenea mitja, controla espatlles. Inspires, exhales. Vinga, no et moguis. Inspires,
Exhales. Respiració pectoral. Inspires. Exhales. Treus tot l'aire, sense aire, apnea. Obres costelles, baixes les mans paral·leles a les crestes, reculls la cama dreta, creix, inspires. Exhales, les dues mans a apnea mitja, inspires. Exhales, les dues mans a les cuixes, allarga columna, pujada d'Artemisa, inspires. Exhales, inspires. Exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea, obres costelles, ves arrodonint columna, baixa una miqueta les mans, inspires. Exhales, inspires. Exhales, arrodoneix, inspires. Exhales, treus tot l'aire, sense aire, apnea, obres costelles, ves desarrodonint vèrtebra a vèrtebra fins a acabar cervical i creix amb les mans controlant espatlles fins a apnea alta, inspires. Exhales, ves baixant les mans i descansa. Espero que hagueu gaudit, ens veiem a la pròxima. Salutacions!